és Mikel Herzog, un ídol de fans en potència. Aquest nou ídol nacional es troba en plena promoció del seu últim treball, La màgia de l'amor. Els amants del romanticisme tenen un nou exponent. I l'equip de la Tota Marxa, que ens apuntem a tot el que impliqui moguda, sigui del caire que sigui, ens vam desplaçar fins al Prica, a Cabrera de Mar, on en Mikel Herzog va anar a firmar discos i pòsters de promoció. Hola, soy Mikel Herzog y os quiero mandar un saludo muy fuerte a todos los televidentes de A Tota Marxa de Mataró. Hasta siempre, un saludo fuerte. Doncs molt bé, Mikel, esperem que tinguis molts d'èxits a la teva trajectòria musical. Així...